Bones amics, aquest és el Rex, una espanyol, un alano espanyol, d'un any i mig, dos aproximadament, i la consulta és que és impossible treure el, carrer a passejar, no, po no poden, i eh, que ha estat tota l'estona eh, intentant caçar gats. Val? Aquests gossos que estan en, aquesta, en aquests terrenys, en aquestes finques, com que tenen terreny no els treuen, perquè pensen que ja, doncs, tenint el terreny, ja estan bé. I el que passa és que el gos al final s'acaba estressant molt d'estar confinat sempre al mateix lloc i quan vol sortir al carrer doncs, clar, és impossible treure'l perquè té moltes ganes, molta intensitat. El que hem fet és treballar dins la finca amb la corretja, que aprengui a seguir-nos i després ja a posteriori hem anat a fer un passeig fora perquè aprengui a no caçar. Ell quan surt al carrer surt a caçar gats. La mateixa moció que té dins de casa a través de la valla de la finca, aquesta moció la trasllada fora. Llavors no surt a passejar, surt a caçar. Llavors és molt difícil treure'l si està caçant. Ha de sortir en plan més de migració. Llavors hem anat passejant, ens ha costat bastant calmar-lo fins que el seu propietari, com veieu,